per tant, tot junt en un panel seria magnífic perquè formaria part de moltíssimes seqüències de la vida. I punt, aquesta és la qüestió d'aquesta col·lecció. En el caminar de la vida, entre la riquesa i la pobresa, en la música realment un viatge musical, en l'alcoholisme i el tabaquisme, en l'entusiasme de pintar i en el tabaquisme total, la mort pel tabaco. La matèria de la puta calle. Vibrant hacia el pintor, hacia el escultor, hacia el poema, de cualquier moment, de cualquier dia. Esta es la diferència que n'hi ha vist des del plan espiritual que parlàvem antes de l'univers hasta el plan de la puta calle.